Y una vez más estamos aquí con Walter, que tiene un encargo, esta vez de camisetas, para un instituto. This is a high school or National Secondary School. National Secondary School. This is the first t-shirt. Esto es una prueba. Ahora Walter pone aquí la plantilla. Aquí posa la pintura tradicional, tallat amb el cúter de bisturí, però de bisturí de veritat, de l'hospital. Una mica de pintura i ara agafarà el neteja vidres. De tant en tant passa un trac. Ah, Mr. Patrick, where is he going? Una segona passada. Let's see this one, no, Walter? Yeah. This one looks nice. Let's try. You want me to hold the t-shirt? Yeah. I'm helping the master. Yes, yes, yes. Wait. It's okay, don't worry. The master is checking la plantilla. Atenció! It's okay? Yes. Oh, it's good, but wait. What? The A's are here. Yes. But it's good. Cada cop que se li queda aquí un trosset de la lletra A, de les lletres A, la R o alguna d'aquestes, el té que treure i tornar a posar-lo a la plantilla. I sembla fàcil, però no ho és, perquè com està ple de pintura, doncs, veus, ara ho ha de pillar amb el bisturí, la pintura encara està humida, però bueno, si tingués els mitjans adients per fer tot això, seria un moment. Yes, I like this one, Walter.